Català, preferència de pas. Jo, perquè sóc professora d'una de les llengües d'aquest estat, del castellà. Perquè no em vull sentir una estranya a casa meva. Perquè la nostra llengua ja ha patit prou. Perquè ma mare me va ensenyar a xerrar així i m'agrada xerrar. Soc africà i parlo català. Català, llengua universal a les... Soc mallorquí i xerro en català. Els meus fills xerren en català i els meus nets voldria que xerrassin en català. A Son Credera en català és molt fàcil conversar. Al Juníper en mallorquí tot resulta. A l'escola, com a casa nostra, clar i en català. Els nostres pares van a la plaça Dragonera i nosaltres salvarem. Defensar la llengua és defensar la cultura, defensar la cultura és defensar el pensament. Xer i sent en català. Si m'express la meva llengua, me m'express a mi. Som professor de castellà, davant tot filòleg i sobretot foraster. I això que passa amb el català no està llegit. Que ja faré el que no vaig fer, doncs avui o potser demà seré aquí o seré per allà, seré un tros de l'univers que no nota el pas.